Cos de Roxet, tinc 28 anys i fa uns 4 anys que treballo en el món de la il·lustració per diferents projectes, editorials, agències de publicitat, estudis de disseny. En el món de la moda també he fet algunes coses i res, intento guanyar-me la vida això fent els meus dibuixos, les meves exposicions i per treballs, això, com he comentat, per diferents empreses i marques. Jo sóc el Guim Tió, tinc 25 anys, el 21 de març em faig 26. I sóc pintor, la meva obra tracta sobre el concepte de bellesa i el món de les revistes de la moda i el que ens transmeten aquest món. I he fet exposicions arreu del món, com Califòrnia, Vancouver, Austràlia... Molt bé. Bueno, jo tampoc ha sigut mai una decisió premeditada, senzillament és el que dibuixar ha sigut el que més... T'ho trobes? Sí, el que més m'ha agradat i ha sigut un camí bastant natural. Sí que suposo la decisió és quan et pregunten quin batxillerat vols fer, doncs mira, el batxillerat artístic és el que millor se'm dona. Però, de fet, no creia que pogués viure d'això, ha sigut tot. Ha passat de ser un hobby a una professió de forma natural. Igualment, estar a Belles Arts és més el contagi dels companys que no per... Sí, jo crec que el més important, més que les assignatures en si, és l'entorn que et crees, no? Que comences a conèixer gent que té els mateixos objectius que tu. El teu grup d'amics tots pinten, tots tenen inquietuds artístiques... I ja ets en aquesta bombolla, no? Sí, ets en aquest món. Jo vull arribar a poder descansar els caps de setmana i poder viure d'això. I ara mateix estic preparant moltes coses. Bueno, sempre he dit moltes coses al cap, però així el món més pictòric, estic preparant una exposició per Austràlia, que tinc a l'agost, i ets a fotre-li canya. Bueno, sí que tinc un projecte bastant interessant, que és el que vull fer, així donar-li importància a nivell més personal, que és agafar la meva col·lecció de dibuixos, que li anomeno Muses, que són dibuixos de la figura femenina i tal, i passar-lo a fotografia, i estic contactant amb alguns fotògrafs, i a veure què surt de tot això. El problema és que la situació és molt carregada. Que no hi ha mercat. I la gent no compra, i nosaltres sort d'internet perquè venem quasi tot fora. Tot. Sí, i a nivell també de projectes professionals, tipus agències de publicitat i tal, et dones compte quan els pressupostos que hi ha aquí a Espanya, Catalunya, Espanya, amb els pressupostos que hi ha a fora, a Europa, als Estats Units, o el que sigui, hi ha un abisme i també el tracte, o sigui, la veritat és que... A 90 dies vista... Sí, és molt preferible treballar per fora d'Espanya. Sí. Molt millor. Tot i que el nivell de talent aquí és altíssim, sí, tant de Barcelona sí. Com de Madrid, però a Barcelona hi ha molt de talent. La gent, hi ha gent als Estats Units de galeries i tal que ens ha dit, tots vosaltres us coneixeu del rotllo, ostres, però si sou 5 o 6 que feu bastant bombo per internet i us coneixen bastant, i tots sou de la mateixa promoció, tots sou... O sigui que a nivell el nivell de mitjana d'il·lustració i art a Barcelona està superbé. Jo diria que no, en realitat. Sí. Va, a veure, un moment. I dediques moltes hores... O sigui, jo vaig treballar un estiu a una fàbrica i allò és una merda en comparació amb el que viu. Home, clar. Vull dir, a veure, clar, tot és relatiu, evidentment. Sacrificat en el sentit que treballem molt, sí. I que deixem de fer moltes coses perquè estem fent això. Sí, però a la vegada ens agrada. Ens apassiona, és que és... Però clar, no canviaria per res, és a dir, potser si treballes en una fàbrica, treballes, tens una jornada de 8 hores, quan s'acaba la jornada te n'oblides completament del que has estat fent perquè ets un robot, no? O el més similar a un robot, i no t'emportes la feina a casa, però clar, això tampoc t'omple ni res, o sigui, jo crec que té les dues coses, no? Que ens apassiona i... Sí, és el hobby, l'hem fet feina i llavors és un amor-odi, però ens encanta, o sigui... Sí, però jo no diria que és sacrificat. Vull dir, és sacrificat en el punt que hem deixat de fer coses, però no és sacrificat el dia a dia. A mi, jo estic content de com ha anat. Jo, també. O sigui, difícilment, o sigui... Jo també m'imaginava viure, sí que tot, a partir d'aquí tot ja és un regal, saps? O sigui, mentre ja puguis viure i ens has passat més coses, com jo què sé, he publicat un llibre,
coses que et van passant, hem conegut molta gent, molt interessant. Tot això ja és un plus, saps? Vull dir, sí, sí. A partir del moment en què vivim, tot el que ve després ja... Així que sí, sense cap dubte jo repetiria. O sigui, estic bastant content. No, repetiria molt més.